Bueno, no sé si serà fàcil, però serà la nostra obligació. Sabem que és el, i sabem que és el partit més important perquè és el primer que tenim, i després pues, bueno, segur que diumenge, quan ja acabi el partit, pues, ja pensarem en el derbi, que és potser pues, bueno, el que tothom està pensant, però ja et dic que nosaltres els jugadors ens devem a els tres punts aquests, que per nosaltres són iguals d'importants que els del dia del Barça, i hi haurem de lluitar per aconseguir pues, bueno, treure alguna cosa positiu. A mi me gusta mucho jugar, es de esos campos en los que bueno, por historia, por tradición, pues bueno, a todo el mundo le apetece. Además, yo creo que llegamos en un buen momento. Además, venimos de ganar fuera en campo del Atlético de Madrid. O sea que bueno, llegamos con confianza y ojalá pues que podamos sacar algo positivo. No sé, la veritat que serà el míster. No, encara no, a mi almenys no m'ha comentat res. Serà ell el quan, bueno, normalment dona la convocatòria o l'equip que juga el mateix dia de partit pel matí. I bueno, i si toca jugar més enrere, pues bueno, encantat de fer-ho. Tot el que sigui participar a l'equip, pues crec que és... que és l'important, i després pues, bueno, si toca jugar allà, pues, aportar el que pugui pues, des d'aquesta posició. Sí, bueno, el que s'acostuma a dir, no? Que les estadístiques estan per trencar-se, i ojalà pues, que sigui així. La veritat, ja et dic, com et deia abans, no? Que arribem a un bon moment, arribem després de guanyar en un camp molt difícil com és el de l'Atlètic de Madrid, i això et dona molta confiança. I bueno, sobretot pues, això, no? Estem amb molts punts a la classificació, i tot el que sigui pues, treure alguna cosa positiu per nosaltres pues, serà important. Pues que segueixi somiant, no? que realment nosaltres estem en un bon moment. Ja et dic que sempre que m'han preguntat el mateix, penso que si estem aquí és perquè realment ens ho mereixem, ningú ens ha regalat res, i si seguim amb aquesta línia i sumant punts i amb aquest nivell de joc, pues penso que bueno, haurem d'anar partit a partit, com s'acostuma a dir, però si seguim així, pues bueno, primer, també és veritat que quan abans sumem els 42 punts i això, pues molt millor per tots, tot el que tu vulguis, però bueno, sí que és veritat que des que vaig arribar crec que l'Espanyol està capacitat pues, per lluitar per moltes més coses que no per la permanència. Bueno, em trobo... Bueno, sí, l'any passat vaig acabar només amb 4 gols, aquest, pues, bueno, en una setmana he marcat 2, però bueno, també hi havia 10 setmanes enrere que no havia marcat ningú, o sigui que això va per ratxes, i en realitat sí que és veritat que em trobo molta confiança, moltes ganes d'ajudar l'equip, les coses pues, també, quan a nivell col·lectiu també funciona, pues, a nivell personal sembla pues, que tot també vagi una miqueta millor, i ojalà pues, que sí que hagi sigut fins ara el millor moment, però que encara quedin pues, molt millors per venir. Bueno, creo que es de esos partidos pues que no son a lo mejor muy vistosos, ¿no? En cuanto a nivel de juego, porque bueno, ellos se aprovechan mucho de esto que has dicho tú, ¿no? De las segundas jugadas, de buscar el juego directo, y bueno, muchas veces, además sobre todo en su campo, que te aprietan mucho, pues lo que no tenemos que hacer es contagiarnos de su juego, intentar pues, no, ser nosotros mismos, tener el balón, como venimos haciendo en casa, y a partir de ahí, pues bueno, contrarrestar ese juego directo con bueno, pues intentar jugar, llegar arriba y tener la posesión de balón. Bueno, més que tranquil·litat ens dona confiança, no? A més, guanyant un camp important com era el de l'Atlètic de Madrid, pues penso que et dona confiança, et dona moral, et dona, pues bueno, et serveix per donar-te compte que quan vols pots, i en aquest sentit, pues bueno, si estem a un bon nivell alt i anem a pel partit, pues sigui qui sigui l'equip, crec que podem lluitar amb qui sigui.